Hola, bones. Començar amb el ramat, l'espai que li dedica a Diari de Mallorca a repassar el que ha estat el cap de setmana esportiu a la nostra illa. I la veritat és que en clau mallorquinista ha estat horrorós, perquè realment el que va passar dissabte a l'estat de la ceràmica, a l'antic El Madrigal, eh, és molt i molt preocupant. El Mallorca va oferir una de les seves pitjors versions i el pitjor és que ja eh, n'hi ha per triar de pitjors versions eh, de la temporada. El Mallorca no va estar gens gens bé, va, estar, va, va ser passat per damunt, per el Villarreal i no és que el Mallorca quedi un matalàs ja molt finet. Eh, quan deia l'altre dia, llegia per Twitter, eh, no sent aquí, que ja no és un matalàs, ja és un gensol, perquè només té dos punts sobre els llocs de descens. El pitjor no és això, perquè al veure i això li compram part dels discursos en la a plaça, el Mallorca no ha trepitjat eh, posicions de d'anar a segona divisió el pitjor són set sensacions, són sensacions d'un equip absolutament superat. Un equip que havia donat esperances després d'eliminar en els vuitens de final de la Copa del Rei davant l'Espanyol, havia estat un equip amb intensitat, amb ganes, amb fam, que volia guanyar, inclús amb pegada, però el dissabte passat davant el Villarreal va tornar a una versió molt i molt preocupant. El pitjor també, i repetim molt la paraula pitjor perquè és així, perquè no se pot dir d'una altra manera, és que el Lluís García Plaza tampoc tampoc dona la solució. Eh, uh, està clar que en roda de premsa pareix que ja no sap ha de fer, que està com a superat i que les seves respostes, no sé si... El que està clar és que a la gent en el mallorquinisme, a part del mallorquinisme, millor dit, eh, uh, el seu discurs ja no li compren i lo important és si li compren dins la plantilla. Això jo crec que és el, eh, uh, més important, és el principal eh, uh, problema que, que ha de tenir, perquè està clar que aquest equip ho pot fer molt millor, ho va demostrar a la part inicial de la temporada, però els seus números no enganen, són dolentíssims, són números de descens a segona divisió si la cosa no, no canvia, perquè eh, durant la primera part de la temporada, eh, més enllà de que guanyés o perdés, l'equip donava la cara, l'equip competia, l'equip tenia una identitat. Eh, tot això se n'ha anat a Norris, se n'ha anat eh, eh, no, sé on, no sé on, perquè la veritat és que no és l'equip que el mallorquinisme esperava. Eh, queden de set partits per endavant, queden de 7. És eh, molt de marge, de reacció. El Mallorca, repeteix, no ha trepitjat els descens. Té un partit pendent davant la real societat a Palma, però és veure que alguna cosa ha de, ha de canviar. Ha de canviar, per suposat, en el camp, dins el camp i també en el vestidor. Eh, no me refresc a entrenadors, sinó que han d'arribar jugadors nous. N'han partit tres, el Lago, en Fe base en Joan Sastre, eh, jugadors que no comptaven per Lluís García, però és que no ha arribat ningú. És veure que les setmanes passen, el mercat de fitxatges encara no ha acabat, però està clar que no se pot permetre el luxe de perdre el temps en Pablo Orteix. I per aquí hi han d'anar també. No només hem de mirar en els jugadors, que per suposat hi ha jugadors que han baixat moltíssim el seu rendiment i jo crec que eh, això és un dels principals problemes que hi ha eh, jugadors eh, que no estan donant el nivell que s'esperava. Eh, Lluís García també eh, pren decisions que evidentment demostren que no són ses encertades, ell mateix ho diu, eh, el manco, el manco aquesta part d'autocrítica eh, li podem comprar, però també hem de mirar en Pablo Orteix, el director esportiu, eh, que necessita millorar de forma urgent l'equip. No són jugadors, no han d'arribar jugadors eh, promeses, no, de, no han d'arribar jugadors que ja veurem si tenen bon futur. No, no, han d'arribar re, realitats, realitats jugadors que sigui arribar i jugar per pujar el nivell d'aquesta plantilla. I clar, això és el difícil, això és el verdaderament difícil, sobretot si vas en el mercat amb eh, pot d'obbes. El Mallorca té un remanent, té d'obbes, però ja veurem que clar, competint amb altres clubs, com per exemple el Getafe, que s'ha eh, reforçat, s'ha anat més en fort, el mateix eh, a l'Aves, el Cádiz, ja eh, veurem, però està clar que el Mallorca s'ha de, de reforçar perquè la situació eh, és molt preocupant. Eh, on va anar molt millor va ser l'estadi Balear, va guanyar 2-1 a l'Algeciras, se i Balears, eh, després de somni de la Copa del Rei, torna a la seva realitat i torna amb un somriure, on necessitava eh, ser quitant Xavi Can per tornar a puesto. Té dos partits manco que els seus principals rivals, però ara important eh, guanyar, més un rival eh, en, en nivell com és l'Algeciras, sense fer un gran lloc, però almenys sí que li va servir per, per guanyar i seguir mirant cap a dalt. Eh, veure que el Villarreal B eh, és el líder d'aquesta categoria, que és, només puja de forma directa al primer classificat, per a s'equip blanc i blau encara té totes les opcions del món per estar, eh, per, estar, per ser primer al Manco a directa directe i si no ho intentarà això, esperen que sí perquè el Manco són set senyals que estan en l'equip d'intentar set senyals de la segona divisió eh, mitjançant play playoff i també estem pendents, eh, per suposat de l'Open d'Austràlia, d'en Rafael Nadal eh, de moment ho està donant uh, el nivell d'una forma espectacular ja, ja sabem s'ha queixat, de, de, ha reconegut millor dit, de la seva lesió de, dels escafoides però està clar que, que és un jugador que sempre, sempre no està acostumat eh, a lo millor i anem a esperar lo millor d'ell, que si guanya, si guanya aquest Open d'Austràlia, que se diu aviat, se diu així de fàcil però no ho és gens, serà el jugador de si histori, un mallorquí de Manacó, serà el jugador de si amb més eh, grans slam eh, de, de tenis, eh, superant en, Roger Federer i en, Novak Djokovic, que també, com en Rafael Nadal, eh, en tenen 20. També ha estat un molt mal cap de setmana per al Palme, eh, va perdre eh, Valladolid, Uh, un partit on hi havia moltes esperances perquè ja jugaven tots els nous, però no, no li va donar per, per uh, guanyar i l'equip mallorquí segueix enfonsat a lo més uh, baix possible d'aquesta Lepo i de cada vegada sortir d'allà baix uh, intentar salvar-se i evitar-se sense la plata és uh, de cada vegada més difícil. Veurem, però encara hi ha marge estem en el mes de gener, hi ha marge uh, tots els esports per millorar està clar, però les feines s'han de fer el més possible.